Sol de Riu és el nom que rep la desembocadura del riu Sénia, on es troba la costa de Catalunya amb la costa de la Comunitat Valenciana. Este paratge està emplaçat entre la desembocadura del riu Sénia, que separa el terme d'Alcanar en la partida de la Martorella, i prop del barri costaner de les Cases d'Alcanar, en la zona nord, i Vinaròs en la zona sud, en la zona de les Deveses. I en la part nord, en el començament de la Costa Daurada, el seu mirador és perfectament accessible amb cotxe, que en canvi en la vessant sud, en l'inici de la Costa d'Azahar, ho és només amb bicicleta. El pont més pròxim el trobem en l'antiga Nacional 340 i altres ponts com estos ja fora de servei. L'àrea natural de Sol de Riu a Vinaròs ocupa quasi 1,5 quilòmetres de costa, amb vegetació, penya-segats i cales verges. És un paratge únic en la costa on encara no ha arribat ni arribarà de moment la voràgine de la construcció. Estem veient la part més propera a la desembocadura del Sénia. Normalment, al llarg de tot l'any, és aigua dolça estancada que propicia esta vegetació amb una fauna pròpia de ribera de riu, peixos, rèptils i amfibis i algunes aus aquàtiques. És una zona triada per molts veïns i visitants per a fer una passejada i endinsar-se en la tranquil·litat i deixar arrere el bullici de la ciutat de Vinaròs. Hurry boy, it's waiting there for you. Esta zona costanera ocupa pràcticament uns 230.000 metres quadrats i quasi 1,5 quilòmetres de costa amb vegetació autòctona i costes agrestes amb penya-segats i cales verges d'aigües clares. En este paratge no existeix cap mena d'enllumenat. A principis del 2000, l'Ajuntament de Vinaròs, a través del Patronat Municipal de Turisme, va condicionar en esta zona una sèrie de miradors i bancs per a poder descansar, a més de taulers informatius que versen sobre la zona marina, els penya-segats, espècies vegetals de la zona, inclús els cultius tradicionals. Per esta zona hi ha una sèrie de senderes i camins que recorren aquest espai natural al costat de la mar que conserva la seva orografia natural i la vegetació autòctona. Al mateix temps es poden observar els cultius i construccions tradicionals de la zona una mica més interior. És molta la gent que s'acosta en esta zona costanera per a passejar, anar en bicicleta, però qual suposa un conjunt etnològic natural i d'oci important. A més, des dels seus miradors pot distingir-se no només la fàbrica de ciment, sinó el Delta de l'Ebre, un dels aiguamolls més importants d'Europa. Existeix l'única platja nudista de Vinaròs, situada pràcticament junt a la desembocadura del riu Sénia, una zona que ha sigut objecte de diferents actuacions de protecció de l'entorn natural. Este espai del litoral ens serveix de referència per a conèixer com era la Costa Verge abans del desenvolupament urbanístic. És un recorregut de 1,4 quilòmetres que transcorre entre penya-segats, amb bastants despreniments i presenta diversos punts que encara amenacen amb ensorrar-se en propers temporals. I poca cosa pot fer-se per a protegir
ja que no amenaça ni a vivendes ni a infraestructures com poden dir ser passejos o vials. El 9 de febrer de l'any 2017 es va produir un gran despreniment de terra i roques en la primera línia de costa. Després de l'incident, en el qual no va resultar cap persona ferida, es va acordonar la zona com a mesura de prevenció, senyalitzant-la com a zona perillosa. S'ha demanat en reiterades vegades als ciutadans que no s'acosten en aquesta zona on apareixen clivells que podrien provocar nous despreniments, atès que és un terreny amb estrats de roques conglomerades que es disgrega fàcilment. El despreniment de roques en la matinada del 7 de juliol del 2017 quasi va deixar sense platja a la que a Vinaròs coneguem popularment com la platja nudista o naturista. Ja al novembre del 2017, la Direcció General de Costes va actuar en la cala de la Sunyera, que va patir diversos despreniments importants durant l'estiu i que van afectar fins i tot a la zona de trànsit, al camí. Les adequacions es van centrar en el recondicionament del penya-segat de la platja mitjançant l'eliminació de les coves i clivells que s'havien format i apilant-se les grans roques a la paret del penya-segat per a protegir-lo dels temporals. També es va realitzar una nova rampa per a permetre l'accés a la cala als banyistes, deixant de nou la platja practicable. Va durar poc. En l'actualitat, una tanca de fusta serveix de protecció al capdamunt per a que la gent que passeja per aquest entorn natural no tingui problemes. Aquesta edificació circular, moderna, no substituïx a l'antiga torre de Sol de Riu, que va ser engolida per la mar. És una construcció que el que permet és l'accés a la platja de la Sunyera. L'actual torre de Sol de Riu està situada més cap a l'interior, en una propietat particular. És de planta quadrada i està rematada per merlets. La porta presenta un arc de mig punt i el seu interior també conserva arcs gòtics. És difícil l'accés ja que és privat. En la cala de Sol de Riu està extensa i poc concorreguda, situada en una zona aïllada, representa un lloc de descans i assossec on la pràctica del nudisme és habitual. Puntualment s'organitzen en aquesta zona de Sol de Riu passejos amb una guia que dona explicacions del paratge natural, que ens sorprèn amb una dama que serà segrestada per un pirata. Després es traslladarà al segle XVI i al final del recorregut, a la frontera històrica i natural amb Catalunya, haurem de pagar un rescat per alliberar-la. És una manera de gaudir d'una tarda divertida i de les bellíssimes vistes tant al Delta de l'Ebre com als penya-segats, disfrutant de la flora, de l'aiguamoll, protegit, sobretot, amb algunes aus aquàtiques. I desconeixo qui ha creat este laberint de pedres que observem en esta imatge aèria. És realment una obra de paciència, que han anat aprofitant les pedres i roques del mateix indret. El situem al penúltim mirador abans d'arribar a la platja del riu Sénia.